that right? No. No. You're not. No. I per molt que ho intenti, no li sortirà mai, perquè encara li he de tornar les seves habilitats. I quan no torno farà? Doncs depèn si la setmana que ve aquests nens i nenes t'ajuden a recuperar les teves habilitats. L'ajudaré? Com han ajudat a la Davide Fani, al Charlie Diver i a la Carioca Loca. Aquí hi ha molts nens, haurem de practicar, eh? La setmana que ve, ens deixes una setmana? Una setmana és massa, crec. Una setmana és massa, no? Espera que m'ho pensi. Una setmana. D'acord, deixo fins al divendres vinent. O fins al dilluns. Perquè treballeu i l'ajudeu a recuperar les seves habilitats. Si ho feu, jo amb els meus poders li tornaré i podrà fer les seves acrobàcies. Sí! Ja no puc! Farem acrobàcies! Ai! Que no la voleu ajudar? Sí! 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 Ja, carinyo, se'm va tancar. Però amb una condició. Sí. Jo els hi torno, Felipe Tardo, totes les habilitats als teus treballadors. Sí. M'heu de tornar a agafar per treballar amb el vostre circ. Sí o no? Sí. Com que no? Sí. Però farem trucs superbons. No li traurem mai més a ningú les seves habilitats. Ja convertides en granota ni res. No faré en granota ni faré poders màgics estranys. No pateixis, que ja t'ho tractarem, ja. Moltes gràcies, però depèn de vosaltres que l'ajudeu, sí o no. Oi que sí? Sí! Sí, però no puc. Benigot! Patata d'en suc. Però no m'enganyeu, eh? No! Ens al contrari. Si no m'enfadaré, utilitzaré els meus poders. Ai. Pues si no et tens de contractar, ara mateix. Desde que era muy petit, m'agrada el cim, m'agrada el cim, de fer bromes i fer riure els meus amics, m'agrada el cim, m'agrada el cim, m'agrada el cim, manaveristes, trapezistes, quina por, quina por, m'agrada el cim, m'agrada el cim, tots uns de màgia, llet i vinya, un sabor, m'agrada el cim. Ara sí, m'agrada el cim, m'agrada el cim,
treballar. Bye bye.